Bona nit, veïnes i veïns d'Albaida. Agraïm-vos la presència en aquest acte d'exposició de l'auditoria tant de l'Ajuntament d'Albaida com de Gestiona, i agraïm també la presència de l'auditor, en aquest cas el responsable, que ha realitzat la llavor de fer l'auditoria, una persona, el Pere Ruiz, que ha vingut adrede de Barcelona per a explicar al poble d'Albaida quin ha estat el resultat del seu treball. Per tant, en aquest cas, agraïm-te, Pere, l'esforç realitzat per que estigués aquí. Ha passat ja més de mig any des de la constitució de l'actual Ajuntament d'Albaida. El resultat de les eleccions municipals deixaren ben clares la voluntat del canvi dels ciutadans i ciutadanes d'Albaida. El bloc d'Albaida, el PSPB-PSOE i UCID arribaren a un acord per als propers 4 anys i signaren davant de notari un pacte per a Albaida per a possibilitar un govern de canvi. Un govern estable i conciliador fins al mes de maig de 2015. La mala gestió ha d'estar assumida a la força per tots. Les xifres econòmiques d'aquest Ajuntament són les que són. És una oportunitat per a la transparència i la participació democràtica que exigíem des dels nostres programes electorals. Ara, després de les promeses, és el moment de dirigir-nos a la ciutadania de forma oberta, afrontant amb valentia i unió aquesta situació i a complir amb els nostres compromisos. És el moment de sumar esforços, és el moment de prendre mesures. Volem que tingueu la informació de primera mà, sense intermediaris. Per això estem tots avui ací. Per tant, hem organitzat aquest acte per donar-vos a conèixer la situació econòmica i financera de l'Ajuntament i de l'empresa pública Gestiona. Cal destacar l'esforç fet pels auditors, l'empresa Faura Casas. La feina ha sigut complexa, sobretot en l'anàlisi de l'empresa pública Gestiona, ja que no disposàvem de les dades i tampoc dels llibres de comptabilitat fins que no se'ns van facilitar al mes de setembre per l'anterior gestor de l'empresa, després de molts requeriments. En aquest moment prendrà la paraula el regidor d'Economia i Hisenda, Joan Antoni Perona, que us explicarà les principals dades econòmiques de l'Ajuntament. Bé, bona nit. Jo vaig a parlar-vos ara un poquet d'una introducció a lo que és l'auditoria, després es donarà el Pere, l'auditor. Jo sé que això són molt farragosos els números i de vegades costen molt entendre, sobretot quan estan tan desdobrats com és el cas. Però vaig a intentar fer-vos una explicació amb uns exemples, a veure si tots entenem un poquet què és un pressupost i què és una auditoria. Una casa viva funciona cobrint les seves necessitats sobre la base de la suma dels ingressos que aporten cadascun dels seus membres i que administren generalment les persones amb més llar, els pares. Ingressos que més o menys són fixos per a unes despeses fixes i bàsiques, roba, aliments, educació, hipoteca, etc. Altres despeses que podem anomenar lúdiques o d'esplai, vacacions, assistència a espectacles, discoteques, la canya del migdia. I si són previsors i la situació permet, deurem generar també un estalvi, una reserva per a imponderables, per exemple, per a medicines, per a reparació de la llar, per a del cotxe, etc. Per a situacions noves o extraordinàries, per exemple, la compra d'un cotxe o la compra d'un pis, es recorre als bancs i aleshores s'entén, però d'una forma raonable i assumible, entrellat, utilitzant aquesta part dels ingressos que destinaríem a despeses lúdiques o a generar estalvi i que no necessitem per a cobrir els gastos bàsics. En moments d'escassetat d'ingressos cal disminuir els gastos i alguns fins i tot podar-los, llevar-los. De forma inversa a conforme els hem enumerat, és a dir, primer descartaríem els gastos molt grans, com la compra d'un cotxe o d'un pis. Si això no fora prou, deurem llevar-nos d'anar al cine, d'eliminar les vacacions i fins i tot llevar-nos de la canya inclús de fumar, procurant tenir, això sí, les necessitats bàsiques cobertes. Ja hem dit sempre que les necessitats bàsiques són el menjar, l'aliment. Tota la nostra casa, d'una forma o altra, funciona amb un pressupost.
que no és una altra cosa que la previsió de gastos que anem a suportar al llarg d'un mes o al llarg d'un any i els ingressos que anem a destinar per a cobrir aquestes despeses. Aquest esquema vital s'aplica a la Casa de les Cases, a l'òrgan principal del municipi, l'Ajuntament. L'Ajuntament, la casa de tots, i recalque la casa de tots, té l'obligació de cobrir unes necessitats bàsiques comunes, com per exemple la neteja viària, el proveïment i tractament d'aigua potable, la seguretat ciutadana, la replegada del fet, cementeris, etc. De tots els habitants del municipi, i aquests serveis costen naturalment uns diners. Per a fer front a aquestes despeses, compta amb uns ingressos que, segons la llei d'hisendes locals, es divideixen en impostos directes, que a vegades es divideixen entre impostos sobre béns immobles, impost sobre activitats econòmiques, impost sobre vehicles, etc. Hi ha una altra classe d'impostos que s'anomenen impostos indirectes. Unes taxes, uns preus públics, per exemple l'assistència als cursos de l'EPA són preus públics, i a més pot augmentar, si és el cas, els seus ingressos per la venda o lloguer del seu patrimoni, terrenys i immobles. Això és el que anomenem ingressos patrimonials. A banda d'això, també rep diners de l'Estat i de la comunitat autònoma, que és el que anomenem transferències corrents. I ja, quan necessitem més diners per a fer obres o per al que siga, els obtenim de préstecs bancaris, de l'Ajuntament com un particular pot acudir als bancs i demanar un préstec bancari. Així, recapitulant, i segons la llei d'hisendes locals, els ingressos dels quals es nodreix o pot nodrir un ajuntament són els següents: la venda o lloguer de patrimoni, els tributs propis, els recàrrecs sobre altres impostos, transferències de l'Estat i de la comunitat autònoma, subvencions, preus públics, operacions de crèdit, o sigui, préstecs, multes i sancions i altres prestacions de dret públic. Amb aquests ingressos, l'Ajuntament planifica una distribució, és a dir, en què va gastar-se aquests diners i estableix el que diguem uns capítols. Es divideixen en un capítol que és el destinat a pagar al personal. Són les despeses de personal, la retribució, la seguretat social, les gratificacions, etc. El capítol 2, que està destinat a pagar despeses, gastos de béns corrents i serveis. Per exemple, tots els corresponents al funcionament general de l'Ajuntament, la llum, el telèfon, el manteniment de vehicles, el material d'oficina, contractes d'assessorament, etc. El capítol 3, que està destinat a despeses financeres, és quan paguem els interessos dels préstecs que hem demanat. El capítol 4, que realitza transferències corrents a les associacions, fundacions, etc. El capítol 5, que hauria gastar en inversions reals, obres públiques. El 6 ha de tratar d'amortitzar anualment els préstecs bancaris. O sigui, a través del capítol 6 paguem el que són els préstecs de amortització de capital, el que direm passos financers. Els gastos, d'altra banda, es classifiquen comptablement per funcions, cada funció té assignat un nombre propi i una denominació, que estableix el Ministeri d'Economia i Hisenda, de tal manera que estan limitats i vinculats. Són per al que són i en aquesta quantitat determinada. Això és una cosa que no estableix l'Ajuntament, sinó que ve donat per l'Estat a través d'una normativa. Això és el que constitueix el pressupost. El pressupost no és una altra cosa que un document que planteja els ingressos que es preveuen anualment i l'aplicació que donarem a aquests ingressos, és a dir, en quins gastos ho invertirem i l'aplicació que se donarà. Quan comparem els ingressos amb els gastos i el resultat és que aquests últims superen àmpliament els ingressos, o sigui, quan els gastos són majors que els ingressos, es trobem en el que anomenem un desequilibri financer. Si tenim igualats els gastos i els ingressos, tenim un pressupost equilibrat. Però si els gastos són superiors en excés als ingressos, ens trobem amb un pressupost desequilibrat, que genera el que s'anomena un romanent de tresoreria negatiu. Què és un romanent de tresoreria negatiu? No és una altra cosa que un deute. Un deute que no hem pogut pagar durant l'any, les previsions que havíem fet i que arrastrem per al pròxim any. O inclús que puguem acumular any rere any fins arribar a l'infinit, com ha passat any. I engrossir-lo fins que esclate, que és la situació que ha arribat a tal punt el desequilibri que els
romanent de tresoria a la deuta, que ara és impossible, no tinguem pràcticament visita, no puguem endeutar-se més del que estem. Nosaltres, l'equip de govern, sorgit de les últimes eleccions, el primer que es trobem a la civil al govern de l'Ajuntament és un fort dèficit, generat durant 8 anys de govern del PP. I els indicadors, només arribar que demostren la difícil situació de les finances de l'Ajuntament, són, entre d'altres, les següents. Primer, l'Ajuntament no paga a proveïdors i, a més, es gasta els diners de les subvencions destinades a obres com el Palau, per exemple, o els carrers del barri de Sant Antoni per a pagar el gasto corrent. Gestiona, sol·licita la suspensió de pagaments. Un dia abans de prendre possessió este nou equip de govern, Roberto Sala acudeix al Tribunal de València per a dur a la quebra a la suspensió de pagaments sense comunicar-nos res, absolutament res, no sabien res. Augmenten els impostos, que sabeu que van augmentar els impostos de lo que denominem els impostos de béns de naturalesa urbana. I a més es van sol·licitar préstecs. I a més, en 8 anys el govern del PP s'incrementa la plantilla i els jornals. Front a aquesta situació es plantegem què fer. Com conèixer amb exactitud la situació real de les finances locals, com conèixer la magnitud del problema i les conseqüències a què s'abocaran. Per això teníem dues opcions. O recorríem a la via interna, és a dir, a través del propi personal de l'Ajuntament, e inclús sol·licitant ajuda a la Diputació, la qual cosa suposava que l'auditor, és a dir, l'interventor de l'Ajuntament seria juez i parte, o bé recorríem a un control extern. Els controls externs són efectuats per ens oficials de caràcter estatal, el Tribunal de Cuentas, o bé de caràcter autonòmic, la Sindicatura de Comptes de la Comunitat Valenciana. Es tracta de controls externs oficials, que haurien actuar d'ofici, és a dir, sense que cap autoritat ho sol·licitat, quan es troben indicis d'irregularitat, com és el cas del Baina. Comprensiblement no hi ha hagut una actuació tajant. Vist que en 8 anys aquests organismes oficials poc havien fet, només es quedava la via d'una auditoria externa privada, independent i objectiva. Quan la situació econòmica d'un ajuntament és confusa i complicada i els pressupostos no reflecteixen la realitat financera ni comptable i la màquina administrativa està estancada, es recorre a un control anomenat auditoria externa. Una auditoria és un examen exhaustiu i sistemàtic de la situació econòmica, administrativa, financera i laboral d'un ens, un ajuntament en aquest cas, per part d'una entitat especialitzada, independent de l'organisme auditat, per emetre un informe que garantís l'objectivitat, l'exactitud i la correcta anotació dels seus comptes. L'auditoria realitzada per l'empresa Fabra Casas abasta l'última legislatura governada pel PP, 8 anys, amb Juan José Benito i Roberto Sala al capdavant. Comentem ara algunes conclusions d'esta auditoria. La primera és que els pressupostos no estaven fets amb realisme, ja que consignaven previsions per damunt de la capacitat de recaptació real dels ingressos. És a dir, com si anàrem a tindre així 10 milions d'ingressos. Anàrem a recaptar 10 milions, no tenies gastos, 10 milions, no teníem. Recaptaven 5 milions. Recaptaven 5 milions com a molt. I tenies unes despeses en pressupost de 10 o 12 milions. I una vegada que havien pujat a tope la pressió fiscal, venut tot el patrimoni municipal vendible, augmentant al mateix temps els gastos, es recorria, quan jo no sabia on anar, a l'endeutament financer. S'unflaren els ingressos per a quadrar els gastos. El PP no tenia mecanismes de control del deute, ni tampoc controlava els gastos. De tal manera que va augmentar el dèficit i el deute rebut financer es va multiplicar, arribant a 18 milions d'euros. Senyores, 3.000 milions de pessetes. Des de la regidoria d'Economia i Hisenda d'aquest Ajuntament vull fer un aclariment. Saben vostès que aquest equip de govern ha mantingut sempre d'acord amb els informes dels tècnics de l'Ajuntament, repetits, que el deute a data 30 de juny de 2011 era de vora 18 milions d'euros. No obstant, aquesta quantitat s'ha establit definitivament per l'auditoria en la quantitat exacta de 16.814.000 euros. A data 31 de desembre del 2011, desglossar de la següent manera. Es tenen vostres en pantalla.
Podem vostès mirar el quadre i veuran que el deute pendent de venciment de l'Ajuntament era de 3.439.000 i les xifres que donen és el total, o sigui, el que devia l'Ajuntament per si mateix eren 12.254.000 creditors i tot, i l'Ajuntament gestiona un total de 16.814.000. No obstant això, fem incapeu que també les factures pendents de gener a juny de 2011 més els interessos judicials i els costos arribarien a 17.814, pràcticament 20 milions dels que sempre en parlen. La qual cosa significa que aquest l'import exacte del deute a data 30 de desembre del 2011. No obstant això, cal tenir en compte que respecte a les obligacions pendents de pagament per operacions pressupostàries, determinats creditors han interposat litigis contenciosos administratius de reclamació del deute. És a dir, els han dut als tribunals a reclamar legítimament el seu deute, perquè l'Ajuntament no paga. Així, segons la relació facilitada pels serveis jurídics des de l'Ajuntament, és a dir, són dades que ens faciliten els mateixos tècnics de l'Ajuntament, no sé si m'intentem morar-los. El pagament del principal del deute de tercers que fins avui han reclamat via judicial, que ascendix a la quantitat de 1.963.235 euros, caldrà afegir els interessos de demora i les costes del procediment. Per això nosaltres sempre hem dit que el deute real és de 18 milions d'euros. I ara us parlaré un poquet de lo que és el problema estructural, que es parla de l'auditoria. Quan parlem de gasto estructural, que a vostès pot ser que soni com algo raro, es refereix simplement als gastos fixes que la pròpia estructura organitzativa genera per al seu funcionament. És a dir, els gastos de personal, els gastos corrents fixos, com electricitat, telèfon, etc., o pagament d'ingressos bancaris, i en els quals s'incorre d'una forma recurrent i amb independència del nivell d'activitat. Això vol dir que fem el que fem, sempre tinguem uns gastos fijos. I això, els gastos fijos, és el que diguem la despesa estructural, el gasto estructural. Els ingressos recurrents de l'Ajuntament, recaptats a partir de taxes municipals o impostos de caràcter ordinari, no cobreixen els gastos corrents. El que recaptem no cobreix els gastos que tenim en l'actualitat. L'Ajuntament és incapaç de cobrir tots els gastos amb els ingressos, de forma que sols arriba a cobrir un 70% del que fa. L'Ajuntament de l'any 2010 gasta fins a un 60% de la despesa estructural del seu pressupost en personal, un 30% en despeses de béns corrents i serveis, un 6% en despeses financeres, interessos, i un 4,8% en transferències corrents. Tenen vostès així el quadre, poden mirar-lo. Però la legislatura de Benito ha realitzat inversions per damunt de la capacitat real dels seus ingressos, la qual cosa ha suposat elevats nivells d'endeutament com a única font de finançament. L'anualitat total a pagar a BBVA, Santander, Bancaixa, etc. és de 455.028 euros, vora 75 milions de pessetes, un 8% del pressupost. D'acord amb el nivell d'endeutament que presenta l'Ajuntament, és que no té capacitat per a fer front a noves amortitzacions i pagaments d'interessos, de manera que no es troba en situació de poder recórrer ja a més finançament exterior, és a dir, no puguem demanar ja crèdit. La plantilla de personal total de l'Ajuntament a l'any 2011 és de 52 places de personal funcionari i 92 de personal laboral. El total de despeses de personal suposa un percentatge molt significatiu dels gastos corrents de l'Ajuntament, un 60%, el que equival a 3.240.000 euros. Per cada 43 habitants del poble hi ha un empleat de l'Ajuntament del Baix. Però en aquest punt m'agradaria fer una observació molt important. Així publicat al PIMA que la despesa de personal suposava un 68% del pressupost. Això no és del tot correcte. Es tracta d'un error bastant comú, que consisteix en comptabilitzar com a gasto de personal tota aquella quantitat que perceben les persones físiques per un treball que efectuen per a l'Ajuntament. De manera que aquest 68% és cert si comptabilitzem en ell les factures que s'abonen a certs tècnics autònoms que presten els seus serveis a l'Ajuntament. No obstant, el contracte que hi ha amb aquests tècnics no és un contracte laboral, sinó un contracte de serveis, és a dir, aquí hi ha el capítol 2, recorden vostès. Se'ls paga a través de factura, no de nòmina, i es carreguen no en el capítol 1 del pressupost, sinó en el capítol 2.
En el capítol 2 recorden que pagaven compres de béns i serveis. Per a ser exactes, només hem de comptabilitzar com a despesa de personal a aquells que perceben nòmina de l'Ajuntament. Per això, a la dada exacta, el percentatge que de la despesa de personal suposa sobre el total del pressupost estructural era, a data 31 de desembre del 2010, del 60%. I ara ja s'ha reduït a un 54% i fins i tot a un 52%. A la decidida voluntat d'aquest equip de govern de reduir aquest gasto a un percentatge equilibrat, sostenible, com marca l'auditoria, de només el 40 o 45% sobre el gasto estructural de l'Ajuntament. Pot ser aquests datos li semblen encara a algunes persones una miqueta elevat i fins i tot hi haurà qui diga que fa 30 anys l'Ajuntament funcionava amb 10 o 15 persones. Però hem de tindre en compte que des de la democràcia els ajuntaments han anat a poc adquirint moltes més competències i prestant moltíssims més serveis. L'exemple més clar el tenen vostès en la policia local, que ha assumit funcions que abans feia la Guàrdia Civil o la Policia Nacional. Avui en dia la protecció ciutadana no en aquest ajuntament, sinó en tots els ajuntaments d'Espanya s'ofereix normalment des de la policia local que els cossos de seguretat de l'Estat. No cal ser demagògics en aquest tema i apuntar cap al personal de l'Ajuntament com el causant de tots els mals, del dèficit actual. Això, a més de fals, és injust. I en tot cas, si hi ha excés de personal o bé existeixen retribucions excessives, no hem de responsabilitzar d'això als treballadors, sinó als polítics que van crear el problema, perquè som els polítics els que, en definitiva, establim el nombre de treballadors i algunes de les seues retribucions complementàries. Aquest equip de govern, no obstant això, sí s'ha proposat regular aquest aspecte de manera que la plantilla de personal s'ajuste a criteris d'eficiència i eficàcia i que la seva dimensió no sobrepassi els límits del raonable, ajustar-la a les necessitats reals i tenint en compte les possibilitats de tesoreria. Per això estem treballant ja en una reorganització administrativa i laboral, però doneu-nos temps i un marge de confiança. La legislatura dura 4 anys. Tornant a l'exposició, us he de comentar que els interessos mensuals li costen a l'Ajuntament, és a dir, a tots vostès, els monatros, 3.800 euros per a pagar la nòmina dels treballadors, que necessiten 230.000 mensuals. I tot aquest escenari ha desembocat en tensions de tesoreria, amb impagaments generalitzats a proveïdors, incapacitat per a poder pagar els gastos del dia a dia essencials per als serveis bàsics. És a dir, estem en una situació que no puguem garantir inclús el pagament dels serveis bàsics. És molt greu. S'ha desequilibrat la situació financera amb projectes com l'Albaida Humida, com la Casa Cachirulo, que es va comprar per 630.000 euros quan la seva taxació era de 321.000 euros. És a dir, es va pagar el doble de lo que costava. Així ha arribat. El Conservatori de Música, l'adquisició de nous terrenys per al motocross, la gestió de Gestiona, ruïnosa fins a arribar a concurs de creditors. No s'entén com en l'època del boom immobiliari, quan tot el món guanyava diners, tots els ajuntaments se'ls emportaven a Poalaes, l'Ajuntament com el d'Albaida va plantejar fer una empresa de promoció immobiliària quan ja hi havia promotores i constructores que feien habitatges i a preu competitiu. És que així, quan tot el món guanyava diners, l'Ajuntament d'Albaida ja estava perdent. L'equip governant del PP no realitzava estudis econòmics sobre els serveis públics que prestava. És a dir, li feia gasto i no sabia ni el que li costava. La falta de previsió a l'hora de programar els gastos permetia que aquests es situaren molt per damunt dels ingressos reals. L'Ajuntament, amb els seus ingressos, podria cobrir únicament el 70% dels costos. I l'alcaldia de Juan José Benito, no va prendre les mesures previstes en la llei per al romanent negatiu de tesoreria. Posaré només dos exemples. La piscina coberta generava un dèficit de 60.000 euros anuals. El MITA, el Museu de Vendelles i l'Oficina de Turisme generen anualment unes despeses de 120.000 euros, uns 20 milions de pessetes, i uns ingressos de poc més de 6.000 euros.
Els pressupostos del 2009 es prorroguen fins al 2011 i es van preveient ingressos inflants, molt superiors a la capacitat real. Com aquests estaven destinats a despeses corrents, s'ha vist que en augmentar estos, la solvència de les finances municipals ha quedat compromesa. L'alcaldia va realitzar modificacions de forma significativa al pressupost aprovat en l'exercici 2009 i en concret suposava un 50% de variació. Això posa de manifest que les previsions realitzades en l'exercici 2009, quan s'aprova inicialment el pressupost, no van ser les adequades. Els pressupostos del 2009 se salven amb ingressos extraordinaris. Gebasa va lliurar a l'Ajuntament, Regí per Benito, 2,5 milions d'euros, 415 milions de pessetes, en dos lliuraments, en dos fases. A canvi, l'alcaldia aprovava una nova taxa per a la prestació dels serveis de clavegueram, del cànon de sanejament, i lliurava la gestió integral de l'aigua a l'empresa per 25 anys. Cada indústria i els abonats particulars passaven a pagar, a partir del 2011, un 22,5% més, tant en la quota de servei de clavegueram com en la quota de consum. A més, es concerta un nou préstec amb el BBVA per 2.200.000 euros. L'ofegament de Benito era insuportable. Ja us parlaria de gestió, però esta perla de la gestió del PP en aquests últims 8 anys la deixaré al senyor Pere Ruiz Espinós, que ens l'ampliarà i ens parlarà amb millor coneixement de causa. Per últim, assenyala també l'auditoria altres aspectes importants, com ara certs vicis administratius de gestió, entre els quals destaquem. No existeix un procediment per autoritzar gastos corrents i operacions de capital. Hi ha gastos sense cobertura pressupostària i es coneix la despesa en el moment de remetre la factura sense més possibilitat d'estudi. El descontrol s'estén fins al seguiment de les obligacions concretes. Es classifiquen partides comptables no adequades a la naturalesa de l'operació, la qual cosa indueix a una interpretació errònia sobre la capacitat financera. Es té una imatge irreal dels comptes financers. No es confecciona un pressupost municipal consolidat unint-se els comptes de l'entitat gestiona. Això revela opacitat i una falta d'imatge fidel. És a dir, s'amaguen els comptes de gestiona. Es troba a faltar un pla de disposició de fons de despeses que regula l'expedició d'ordres de pagament, impedint un pressupost adequat a les necessitats en relació amb les disponibilitats de capital. És a dir, no es té un mínim guió de dir què és el que anem a pagar primer, què és el que pagar, què és el que deguem, no es fa com buenamente puede. Es manifesta un ineficient control d'ingressos tributaris. Les pràctiques comptables i administratives reflecteixen situació de descontrol, improvisació i absència de bona praxi professional administrativa. Ojo, esta absència de bona praxi professional administrativa no és per culpa dels funcionaris, mai he dit això. És culpa que està imposada pels mateixos polítics. S'han detectat pràctiques comptables irregulars, ja que no costa informació completa de les subvencions i de la seva execució. Estem en la pitjor etapa que l'Ajuntament d'Albaida hagi conegut mai. Aquestes dues últimes legislatures del PP passaran a la història del nostre poble com veritablement catastròfiques. Per això, a partir d'ara i de cara al futur, aquest equip de govern, identificat amb absoluta precisió del problema i calibrat al detall la seva magnitud, s'ha imposat les següents línies d'actuació. Anem a fer un pressupost realista i equilibrat. Anem a reduir el gasto de personal, que avui està ja en el 52%, 54%, fins a arribar a un màxim d'un 45%. Els temps de despilfarros s'han acabat. Anem a confeccionar un pla de sanejament financer. Anem a garantir els serveis bàsics. Anem a paralitzar projectes irreals. Anem a conèixer la situació real de l'Ajuntament. Anem a dur un control rigorós del gasto. I anem a actuar sempre amb transparència i honestitat en la gestió. Informarem sistemàticament a tots vostès, als ciutadans. Amb aquest panorama, la solució no és fàcil, però és possible.
amb esforç, rigor, austeritat i sacrifici, però també amb solidaritat, honestedat, generositat, comprensió i esperança. Començant per aquest regidor que ara es parla i la resta de l'equip de govern. I ara li dono la paraula al senyor Pere Ruiz Espinós, de la consultora Faura Casas, i us explicarà amb deteniment els resultats de l'auditoria per ells elaborats. Bona nit a tothom. Disculpeu que com podeu comprovar jo parlo valencià del nord, però suposo que ens entendrem igualment. L'alcalde i el regidor, en definitiva, han explicat bastant bé tot el que nosaltres hem fet, què és l'auditoria, ha fet també una aproximació al que són els comptes municipals. De fet, ho han fet tan bé que jo quasi hauria d'acabar, però intentaré complementar una mica d'informació per explicar-vos algunes magnituds tant del pressupost municipal com per referència a les principals conclusions i resultats de l'auditoria. A part hi ha l'alcalde, que soc Pere Ruiz, també de Faura Casas. Òbviament, jo soc responsable de l'auditoria, però no l'he fet a sol, he fet un equip de professionals. Jo no estaré aquí avui per raons òbvies, però vull agrair també la seva feina. Així que també vull agrair la feina i la col·laboració tant de l'equip de govern com del personal tècnic de l'Ajuntament, que amb aquests mesos podran treballar a l'Ajuntament. En tot moment ens dona la seva col·laboració, la informació, documentació, expedients, que han estat la base a partir de la qual hem fet el treball nostre de revisió. Abans el regidor ho ha explicat bastant bé, no? Jo aquí només tenia breument sintetitzades el que són les principals magnituds del que és el pressupost de l'Ajuntament d'Albaida de l'any 2010. El nostre treball s'ha centrat en l'any 2010, tot i que ara estem ja el 2012, entenent que la informació última tancada era el 2010, l'any 2011 està encara en fase d'elaboració, per tant, diguéssim, l'últim any liquidat i tancat del pla d'informació completa que podem analitzar i valorar és l'any 2010. Com ho va dir el regidor, aquí tenim una casino amb les principals magnituds pressupostàries de l'Ajuntament. A nivell d'ingressos. Com molt bé dir el regidor, l'Ajuntament, el propi Ajuntament en definitiva, té un pressupost d'ingressos i de despeses. Com molt bé deia ell, aquest ingrés i despesa a nivell de pressupostari, és a dir, de previsió, a principis d'any, el que s'hauria de veure és un equilibri, tant gastaré, tant ingressaré. Què ingressaré? L'Ajuntament que ingressa? Fonamentalment ingressa els diferents impostos, taxes que vostès paguen religiosament i amb penes suposo moltes vegades, paguen això els impostos, el seu IBI, l'impost de vehicles, la taxa de recollida de fems, preus públics, etc. Hi ha també aportacions que fan referència a altres institucions públiques, que sigui de l'Estat, l'autònoma, diputació, és a dir, diferents ingressos que aporten finançament. Llavors, amb aquest paquet hi ha aquests ingressos que serien els municipals. I això en què es gasta? Doncs clar, bàsicament, com bé deia el regidor, la despesa de l'Ajuntament té bàsicament dues grans finalitats a nivell de blocs. Per un costat tenim el que seria el dia a dia de l'Ajuntament, és a dir, obrir la porta, fer funcionar els serveis administratius, tècnics, de seguretat, d'esports, de cultura, etc., que seria la despesa que diem ordinària, despesa corrent de funcionament. I un altre paquet seria el que són les inversions, és a dir, les inversions que fa l'Ajuntament en obra pública, als carrers, construir edificis, polígons, reformar la piscina, el que sigui. És a dir, hi ha aquests dos grans paquets, i aquí estan descomposats entre personal, compres, etc., però podem veure una mica que hi ha aquests paquets importants. Si miren la part del formatget de l'esquerra, aquest de color carbassa, aquesta és la part d'inversions, l'any 2010. És a dir, què és el que va pressupostar l'Ajuntament d'Albaida l'any 2010 per fer inversions? Després, quan s'ha executat, seria la previsió. Com veieu, és un paquet important del conjunt de pressupost. I també destaca, si es fixa aquí, a la part dreta superior, la part aquesta blava més fosca, que és el cost de personal. Això el regidor ho ha apuntat abans i jo anticipo i ho confirmo. Sí que és cert que des del punt de vista, que és el nostre, des del punt de vista independent, extern, objectiu,
venim aquí, analitzem i marxem, el problema queda pels polítics. És cert que s'observa a la línia del Baida que hi ha un pes molt important que seria la despesa estructural de personal. Que evidentment una despesa s'ha de pagar cada mes, les nòmines, amb la qual això suposa una càrrega important a nivell d'assumir el cost del pressupost. Com els deia, aquesta doble diferenciació entre el pressupost que diem ordinari, és a dir, el dia a dia, fent a la màquina de l'Ajuntament, i la part d'inversions, aquí tenim la despesa i ingrés de l'any 2010, com tenim la part blava i la part roja, que serien aquests dos paquets, al qual veiem que hi ha un cert equilibri entre una i altra, però evidentment hi ha uns peus importants del que són les inversions i la despesa ordinària sobre aquest conjunt. Insisteixo, això és una llei de pressupost, és a dir, allò que a l'any 2010 l'equip de govern que nominaria a l'Ajuntament van aprovar com a executar durant l'any 2010, és a dir, previsió, què vull fer, què faré durant aquest any. Clar, l'important és saber què farem, no? Però l'important, a part de saber què farem, l'important és també saber què s'ha fet després, és a dir, allò que he previst, com s'ha executat. Llavors, el que hem fet aquí ha estat una anàlisi de la comparació, amb aquesta gràfica, de la comparació entre el previst i l'executat. Si miren la ratlla de color blau, aquest seria el pressupost, és a dir, allò que a principis d'any a nivell d'ingressos va d'Ajuntament. Jo ingressaré 2 milions i pico d'impostos directes, 500.000 d'impostos indirectes, etc. És a dir, les tres partides pressupostàries que abans el regidor molt bé explicava, és a dir, les principals masses del pressupost, el que es preveu. I finalment, el que realment s'ha obtingut, que seria la franja de color vermell. Clar, aquí ja veiem una cosa visualment que destaca. S'està observant clarament com la franja de color roig està per sota clarament del pressupost. Això què vol dir? Home, això pot dir moltes coses. Pot haver-hi hagut una mala previsió d'ingressos. Pot haver-hi hagut, que també és veritat, un entorn econòmic desfavorable ja condicionat. Però sí que comporta una idea bàsica i ho trasllado a la seva economia familiar. Si vostès a casa seva fessin un pressupost d'ingressos a principis d'any, a la vida de família, és una previsió d'ingressos, mira, aquest any ingressaré tant de nòmina, tant d'interessos, etc. I òbviament una despesa equilibrada, ingrés i despesa equilibrat, clar, si finalment l'ingrés que s'ha fet al principi d'any no s'acaba realitzant i en canvi la despesa sí que es realitza, no cal ser economista per veure que això comporta, òbviament, un dèficit a l'executar el pressupost. Quin era el problema d'aquest pressupost de l'any 2010? Òbviament, unes previsions d'ingressos excessives d'acord a la realitat econòmica, social i l'entorn real del Baida. Perquè la despesa veiem, perdó, l'ingrés veiem que és bastant per sobre els pressupostos respecte a la realitat. Hi ha algun fet que és evident. Abans dèiem que pot haver-hi elements casuals de l'entorn, és cert. Ara hi ha elements que són allò bastant, per exemple, aquí miren un punt que diu impostos indirectes, que aquest és l'impost de construcció, és a dir, l'impost d'obres. Dèiem que el pressupost fixava 500.000 euros de pressupost, la línia blava, i en canvi la realitat és pràcticament zero. És obvi, l'any 2010, plena crisi, òbviament és previsible que els impostos que l'Ajuntament recapta per obra nova que s'executa seran molt inferiors. Clar, si el pressupost d'ingressos no contemplava aquesta tendència a la baixa de l'ingressos d'impostos, és obvi que això comportaria uns resultats negatius cara a cara. Clar, si mirem la despesa, veiem també, fent la comparació entre la franja blava i la real, i sí que veiem, sí que és cert, que també s'ha gastat una miqueta menys d'allò que s'ha preveure. Ara, si ara visualitzen l'anterior diapositiva i comparen els diferencials entre l'ingrés previst i l'ingrés real i la despesa prevista i la despesa real, visualment es veu clarament que hi havia una execució de la despesa amb un tant per cent significatiu i en canvi un ingrés executat molt per de baix del que seria esperable. Clar, això què comporta? Clar, si agafem aquesta suma d'ingrés i despesa acumulada, doncs aquí tenim la comparació. És a dir, si l'execució de l'any 2010, el pressupost d'ingressos real ordinari, quan dic previsions corrents, què vol dir? Abans els deia el tema aquest de la despesa de final d'Ajuntament. A part d'inversions. Inversions entenem que és una operació
és com vostè a casa seva, una cosa és el dia a dia i l'altra cosa és quan un any compres un pis o una casa o un cotxe. Allò finances de forma expressa, busques un préstec, és una altra història. L'important seria que l'Ajuntament, igual que una família, tingués capacitat de generar un estalvi, un ahorro net. És a dir, que el que ingresso i gasto de forma ordinària per fer anar la màquina de l'Ajuntament, això hauria de tendir a ser equilibrat. I per anar bé hauria de ser una mica positiu. Què ens va passar? Què va passar al Ball de l'any 2010? Mirem que l'ingrés se'n va anar, l'ingrés real, estem parlant, a poc més de 5 milions d'euros i en canvi la despesa real corrent ordinària va estar a la línia dels 7 milions d'euros. Òbviament, això com podem comprovar, suposa un estalvi net, i que estalvi per ser un optimista, que seria un dèficit net de prop de 2 milions d'euros l'any 2010, d'operacions ordinàries. Per tant, aquest és un fet que val la pena tenir en compte. Una mica més. Clar, aquí podem pensar, mira, aquest senyor ens parla de l'any 2010, però evidentment l'Ajuntament d'Albaida no va passar l'any 2010. És a dir, l'any 2010 ja estem veient que va ser un any amb un estalvi net bastant negatiu, per tant comporta una situació de més despesa que ingrés, però només un any concret. Un any pot passar a Albaida i on sigui, un ajuntament tingui un any dolent i per tant tingui una execució concreta amb un desequilibri o un superàvit, és a dir, un any puntual es dona la privatització d'un any puntual. Veiem que un any va anar malament. Però hi ha l'altra magnitud, que a nivell tècnic, no us vull això donar masses temes tècnics, però alguns em escaparà, que en diem els economistes, els que estem en un financer públic, que és el que diem el romanent de tesoreria. Què vol dir, parlant en termes col·loquials, aquest romanent de tesoreria? El romanent de tesoreria el que fa és agafar la situació d'Ajuntament acumulada, és a dir, no únicament un any, doncs mira, fem un tall a un any concret i agafem de l'Ajuntament tot el que deu a proveïdors, factures, etc. Tot el que li deuen, diferents impostos que han pagat, subvencions, etc. I el que tinc a caixa, que tinc a caixa i abans. Llavors fem l'exercici. Dic, mira, fent la hipòtesi que cobrés tot el que em deuen i en gastés tot el que tinc a caixa, amb això com em quedaria la situació? Doncs clar, si veiem aquí, a aquestes dues columnes, tenim a la banda de l'esquerra la part positiva, que seria la franja blava i la franja verd clar, que seria la tesoreria, és a dir, què tenia l'Ajuntament d'Albaida al final del 2010 de tesoreria i què tenia de deutes a favor. La suma de tot plegat veuen que no arribava a 2 milions d'euros. I en canvi, què és el que es tenia per pagar al 2010? Doncs tenim la columna de color granate, seria el pendent de pagament més altre finançament per aplicar, en definitiva, passius, deutes. És a dir, si agaféssim altres dues columnes i les sumem, què estem dient? Si el 31 de desembre del 2010 l'Ajuntament d'Albaida, fent la hipòtesi, cobrés tot el que li deuen i es gastés tot el que té, encara li faltarien 7,9 milions d'euros per pagar els seus deutes. A proveïdors. Què vull dir amb això? Que amb això ja descarto el que seria el deute bancari. És a dir, igual que vostè a casa seva, una cosa és el dia a dia, el deute que pots tenir del súper o de la botiga de roba o de la visa del dia a dia, que això és el que has d'assumir permanentment, i una altra cosa és el deute bancari a termini. És a dir, jo admeto que tenir un préstec que tornaré els propers 10, 15 o 20 anys, i en el futur ja he de fer un front. Ara, el que vull saber és el que vull dir de deutes ja vençuts, factures de proveïdors. Proveïdors de què? Doncs el que sigui, d'obres, proveïdors de material d'oficina, de material de reparacions, etc. Clar, doncs fent aquest exercici, diem que l'Ajuntament d'Albaida tenia un romanent de tesoreria negatiu de 7,9 milions d'euros. És a dir, el que deia abans, faltarien 7,9 milions per poder fer front a tots els deutes que té l'Ajuntament. I aquesta situació que l'Ajuntament presentava a molt grans línies, a grans masses, no? Insistim, recordant allò, una execució de l'any 2010 amb molt menys ingrés previst del real, per tant, amb un resultat pressupostari negatiu d'aquest any, l'any 2010 només, i en canvi acumulant també el que venia del 2010, i 2009, i 2008, etc.,
un saldo negatiu de deutes a favor i en contra, de factures, per entendre'ns, de quasi 8 milions d'euros. Drets de discreció. Aquí també harem nosaltres, des de govern, com a segal de regidor, contracte una empresa externa, que fem una anàlisi, una diagnosi i revisem aquests números per veure aquí què està passant. I aquí doncs fem un informe, evidentment l'informe és un document de 80-90 pàgines, un rotllo infumable, que no us recomano que tinguin accés a ell, però intentaré fer-ne un resum. I aquest informe de l'any 2010 bàsicament tenia, com ho deia abans el regidor o l'alcalde, Ignasi, que és resumint, doncs 3 objectius bàsics. Un primer, analitzar l'Ajuntament com funciona, com s'organitza, quines són les seves pràctiques, criteris, funcionament. Veure aquesta informació, que abans us deia del 2010, és una informació real, fidedigna, falten coses sobre coses, i per últim també intentar fer una projecció de futur de cap a on pot evolucionar la situació municipal a nivell financer. D'aquest treball se'n deriven algunes conclusions més significatives, algunes de les quals el regidor ja les ha anticipat, però jo faré també una breu síntesi. Hem detectat que a l'Ajuntament hi havia determinades pràctiques comptables administratives no prou adequades. És a dir, això què vol dir? Simplement vol dir que ja en el món local hi ha una sèrie de normativa, de legislació, de procediments, de criteris, que per una bona gestió administrativa és bo seguir-los. A l'Ajuntament de Albaida, pels motius X, que no hem de valorar, però sí que he detectat determinades pràctiques no prou correctes. Això què vol dir? Simplement vol dir que al portar una gestió comptable, administrativa, no prou afinada, la informació financera, que en definitiva ha de ser el quadre de mando que l'equip de govern ha d'utilitzar per la seva gestió, doncs una informació no prou fiable i per tant amb distorsions o amb deficiències d'informació. Per tant, aquest és un tema important. Un tema que ja he anticipat, previsions d'ingressos superiors a la capacitat real de recaptació. Abans ho he dit, i és una conclusió molt important, clar, si el pressupost d'ingressos el preveus amb més del real, és evident, faci vostè casa seva, prevegin a principis d'any que s'han creat un ingrés de nòmina al doble de la nòmina real i el pressupost quadrarà. Però el 31 de desembre entrem a parlar i segurament estarà pitjor del que es pensava. Un pes molt important, també ho he comentat abans, del cost personal. Òbviament, l'administració, els ajuntaments, l'administració, el personal és una partida important, perquè és un cost, les persones que fan de la màquina, personal d'administració, personal de serveis, personal de brigada, de manteniment, de policia, és secretari personal. Ara, si comparem una mica amb mitjanes d'altres ajuntaments similars, òbviament un 60% pràcticament de cost personal pel volum del pressupost d'Albaida, des d'un punt de vista extern, independent, allò fent una diagnosi, resultaria excessiu. Hi ha un estalvi net negatiu a l'any 2010 del 17%. Com abans els deia, la diferència entre l'ingrés i despesa ordinària. Què vol dir això? Doncs que per cada 100 euros que l'Ajuntament ingressava, ordinari, se'n gastaven 117. Això acumuladament porta a una situació complicada. I un tema que després entraré més en calma, abans de dir el regidor, com bé saben, l'Ajuntament té també la societat pública gestiona, que ens vam trobar que aquesta societat gestiona el que en diem tècnicament en concurs de creditors. El que en diem més localment està l'empresa en suspensió de pagaments. Què vol dir una empresa en suspensió de pagos? Vol dir una empresa que a nivell judicial ha d'instar el jutge i senyors, no puc pagar els deutes, per tant, senyor jutge, decideixi què fem amb aquesta empresa. Això també estava aquí carregat per mi. Clar, si parlem també, abans el regidor també ho ha apuntat, el deute global. Tenim aquesta situació que dèiem, estalvi negatiu, romanent negatiu, i tot sumat tenim que entre l'Ajuntament i gestiona, doncs hem identificat a nivell d'Ajuntament un deute total consolidat, insisteixo, el 31 de desembre del 2010, de 16,8 milions d'euros. 12,2 de l'Ajuntament i 4,5 de la societat. Un deute que es composa tant de deute amb proveïdors diversos com també deute bancari. Deute amb préstecs bancaris, que serien les columnes que té aquí, la part aquesta de l'Ajuntament que hi ha a l'esquerra, la part blanca és deute amb proveïdors, la part blava deute bancari i si gestiona la part verda seria el deute bancari i la part de sobre de color lila seria el deute amb proveïdors. Tot sumat són aquests 16,8 milions d'euros.
Abans els deia que vam trobar l'Ajuntament amb un romanent negatiu que era d'aquests 4 milions d'euros. Doncs, efectivament, la nostra revisió hem fet algun ajust, alguna correcció, però diríem que finalment aquest diferencial entre el que es deu i el que ens deuen d'ordinari, insisteixo, sense sumar-hi aquí el préstec bancari, és aquest import negatiu dels 7,9 milions d'euros. Per tant, clar, aquestes magnituds acaben sent també amb algunes xifres que vull apuntar com a conclusions importants de l'informe. Hi ha un indicador, que en diem allò, el deute viu del 112% sobre l'ingrés ordinari. Això què vol dir parlant en cristià? Vol dir que el deute bancari, ara proveïdors admetem que això, el pressupost ja, és el pressupost que el tenim allà. Però a part tenim un deute bancari, que és el deute a tornar en bancs els propers 15-20 anys, préstecs bancs hipoteques, per entendre'ns. Doncs clar, la normativa legal diu que els ajuntaments no poden tenir un deute bancari actualment que superi el 75% del seu ingrés ordinari. Per exemple, si l'Ajuntament X té un pressupost ordinari normal de 10 milions d'euros, el seu deute bancari legalment no podia superar el 7,5. Què trobem a la llei d'Albaida? Doncs que aquest ràtio de deute legal és del 112%. Què vol dir? Que l'Ajuntament deu als bancs el 112% de tot el que ingressa en un any. A més, això s'agreuja perquè el 2010 aquest deute bancari, que és una fórmula, insisteixo, prevista i normal i cada qual se pot recórrer, justament el 2010 va augmentar de forma significativa perquè es van demanar 2,1 milions d'euros més d'endeutament. A més, endeutament que ara, estem al 2012, vol dir aquí amb carència, vol dir, és un préstec que està en un període amb el qual només pagues interessos i hi ha un moment que l'Ajuntament ha de començar a pagar interessos i començar a tornar capital. Això, insisteixo, és legal i és previsible sempre quan estigui en una mesura assumible. És a dir, que l'Ajuntament, el 2012 i anys següents, del seu pressupost ordinari haurà d'agafar un tros per pagar les quotes dels préstecs que s'han formalitzat. Fent la comparació a nivell familiar, si vostè a casa seva volen comprar un pis, òbviament aniran a buscar un préstec bancari i una hipoteca. La majoria, els que no tenim molts diners, anirem al banc a buscar diners. Ara, quin càlcul farem? Jo demanaré una hipoteca sempre i quan la quota mensual que la hipoteca em suposi la vull assumir. És a dir, que del que guanyo d'ingrés ordinari, nòmines, menys el que pago per viure, per menjar, vestir-me i portar-nos al col·legi, em quedi un suficient estalvi per pagar aquesta hipoteca. Què ens passa a la ciutat d'Albaida? Com abans us deia, no hi ha un estalvi net, per tant, què vol dir? Que entre l'ingresso normal hi ha un gasto tot en pagar nòmines, pagar llum, pagar telèfons, pagar materials o pagar manteniments. Per tant, d'on treuré els diners per pagar aquest préstec? És una senyal d'alerta que advertim amb el nostre informe. I a més també observem com a tema significatiu que es van fer a l'any 2008 i 2009, sobretot, unes inversions en import superior al finançament. Abans els deia, el pressupost de l'Ajuntament té una part ordinària de funcionament i una part d'inversions. I la part d'inversions, torno a l'exemple de la vida familiar, és la que financem amb préstecs o subvencions o com puguem. Però si fem més inversió d'allò que financem, tenim un problema. Doncs aquí veiem que l'any 8 i 9, sobretot, es va produir un excés d'inversió en relació al finançament disponible. I aquestes, en essència, les principals magnituds del problema. La situació financera, doncs ho ha dit, acaba també, i jo, des del punt de vista extern, des de fora, ho ratifico. Si ara vostè dius que jo he fet un anàlisi extern, dic, doncs això està malament. Moltes gràcies. I ara què podem fer? Llavors també hem fet, amb el nostre estudi, una aproximació a preveure quina pot ser l'evolució de l'Ajuntament. Òbviament, l'evolució de l'Ajuntament dependrà, bàsicament no, al 100% de aquests senyors decideixen. És a dir, jo estic a fora, us puc fer recomanacions, però òbviament la política municipal l'ha de decidir aquest govern. Jo em puc limitar des de fora, amb un criteri professional, a fer algunes previsions, aproximacions i intentar preveure cap a on va aquesta situació.
I hem fet una anàlisi que deia que el podem sintetitzar en 3 grans conclusions a aquesta previsió de futur de l'Ajuntament. Una primera, si l'Ajuntament d'Albaida l'any 2011, que està tancant-se, 12, 13 i següent, no fer res, cap mesura radical, és a dir, cap mesura, simplement el pressupost que ja actualment es va executant amb continuïtat, gastant més o menys el mateix i ingressant més o menys el mateix, aquell trobarem negatiu, que abans us deia, aquell diferencial entre el que devem i el que tenim a caixa de 7,9 milions d'euros, en 2 anys augmentaria un 20% més. És a dir, que d'aquí 2 anys, en lloc de 7,9, ja parlaríem, fent números, de 9 milions i escaig. Si aquests senyors segueixen mantenint la línia de gasto-ingrés que l'Ajuntament poden fer. I només dic que poden, si ho fan, pensi que el seu romanent segurament empitjoraria amb un 20%. Des de fora, existeix un responsabilitat des de fora i aquests senyors tenen una responsabilitat. Faig una hipòtesi. Si vostès decideixen augmentar la pressió fiscal, és a dir, augmentar els impostos que vostès han de pagar d'IBI, de vehicles, de IAES, de plusvàlues, de via d'escombraria, etc., l'augmenten entre un 10-15%, aquest augment, que hi ha un sacrifici, en el moment actual de crisi ha augmentat un 15% els impostos, l'Ajuntament es mantindria més o menys igual, però almenys podria pagar els préstecs. I si, a més d'augmentar la pressió fiscal amb aquest 15%, a més això es combina amb una reducció del gasto ordinari entre un 15, entre un 15-20%, és a dir, es fa un esforç important tant per part dels ciutadans pagant un 15% més d'impostos com per part de l'administració, l'estructura, l'Ajuntament, que redueixen els serveis. Quins serveis? No es posa meva, tenen els polítics, però si redueixen els serveis de l'Ajuntament amb aquest 17, d'un 15-20%, què aconseguirem? Doncs aconseguirem que aquest forat que ara tenim de 7,9 milions d'euros el millorem en un 20%, amb un termini de 3-4 anys. Només amb un 20%, és a dir, que d'aquí 3-4 anys seguiria bastant amb un romanent negatiu al voltant d'uns 5 milions i pico d'euros. Per tant, la situació en aquest sentit és, com poden intuir, a nivell financer, preocupant. Preocupant perquè hi ha, com es deia, uns indicadors que són bastant rellevants. I per últim, per complementar l'informe que hem fet nosaltres, que aquestes serien les conclusions més importants, hem fet també una anàlisi específic de Gestiona, de la ciutat municipal, amb la qual també hem apuntat algunes conclusions més significatives, que de fet el regidor abans també ja les ha anticipat. En primer lloc, aquí sí que hem trobat unes deficiències importants a nivell administratiu, comptable, documental, és a dir, ja comptaria aquí, manca de suport documental a operacions significatives. Nosaltres com a auditors hem tingut limitació d'accés a informació clau per poder fer una revisió d'aquests comptes. Gestiona té una sèrie d'inversions fetes en anys anteriors, és a dir, Gestiona és una entitat de gestió de l'Ajuntament, com s'indica, i per tant Gestiona ha fet els darrers anys diferents inversions, diferents actuacions urbanístiques, d'altre tipus, a l'Ajuntament. Que això són 3,9 milions d'euros a l'any 2010, que eren inversions fetes per Gestiona per compte de l'Ajuntament. Bueno, això podria ser, no passa res. El problema està que aquests 3 milions d'euros hem identificat que és un import que figura amb els comptes de Gestiona i no és un import prou ben documentat ni ajustat. Aquí hi ha problemes diversos, des d'imports diferents de les escriptures amb el comptabilitzar, imports diferents de taxacions pericials respecte als pagaments, és a dir, hi ha diferències vàries i incidències vàries amb aquests imports de Gestiona. A més, són inversions, algunes d'elles que es preveia vendre a fora, que al moment actual és de difícil recuperabilitat. Aquest tipus de dificultats així diguéssim sintetitzar. Gestiona té també un deute bancari addicional de l'Ajuntament de 2,7 milions d'euros. Tenia, l'any 2010, tot això són dades del 2010, tenia també un deute amb proveïdors de 1,2 milions d'euros, dels quals 430.000
són deutes que com a mínim tenien una inactivitat. És a dir, hi ha proveïdors, senyors, que com a mínim feia un any que no se'ls paguen les factures. I a més, a la nostra revisió hem localitzat, en part d'aquest deute ja comptabilitzat, un import de 460.000 euros addicionals de deute de factures no comptabilitzades. Hi ha també un problema amb Hisenda, diferents deutes, requeriments fiscals, problemes de gestió amb Hisenda, que també comporten un deute complementari de 180.000 euros de deutes amb Hisenda, no comptabilitzats. I també, en conjunt tot això, sumant ja deute bancari, més proveïdors, més Hisenda, etc., Gestiona tenia un deute global de 4,5 milions d'euros a l'any 2010. Deute al qual, òbviament, Gestiona amb la seva estructura financera i la seva posició no pot fer front. I això va comportar que Gestiona estigui actualment en situació concursal, que se'n diu, que quan els deia, en situació judicial de suspendre pagaments. Gestiona, s'ha anat al jutge, ha dit, jo no puc pagar, i ja no es pot fer. Per tant, Gestiona és una situació complicada i que no oblidem que Gestiona és una empresa pública, per tant, de la qual en respon l'Ajuntament, amb la qual qualsevol deute de Gestiona, en última instància, pot acabar afectant a l'Ajuntament. I no us vull donar més la pallissa, i en essència aquest seria el resum de les conclusions de l'auditoria, que lamento que no siguin molt bones. No puc dir així, però la situació financera, evidentment, existeix vista des del punt de vista extern, independent, objectiu, sense cap afany, i nosaltres no fem cap tipus de posició política, simplement, mira, hi ha uns números com aquests deutes romanents, i aquests són els números que nosaltres hem revisat i hem avaluat. Per tant, jo deixo la paraula. Moltes gràcies, Pere. Bé, bona nit. Jo, en primer lloc, sí que m'agradaria demanar disculpes en nom de l'equip de govern a tots els veïns i veïnes d'Albaida, perquè sé que pensàveu que aquest equip de govern estava de vacances. No és així, ni hem estat de vacances ni anem a estar molt de temps. Però bé heu vist les explicacions que ens acaba de donar el company que ha vingut a donar-nos l'explicació de l'auditoria, l'auditor, que ha sigut molt complicat poder tindre resultats d'aquest estudi econòmic financer. Molt complicat perquè hi havia molta cosa que digerir i hem tingut molts problemes, sobretot en el tema de Gestiona, en obtenir la documentació necessària per a poder arribar a les conclusions a les que hem arribat. Per això volia donar-vos en primer lloc les gràcies per estar ací i demanar-vos disculpes per el temps que hem empleat en poder aplicar aquestes conclusions. Dit això, i pel que fa a Gestiona, ja heu escoltat en nom de l'auditor, que presenta un desequilibri econòmic-financer estructural que l'ha portat a una situació de concurs de creditors. Una situació que coneixia de primera mà l'anterior equip de govern, com demostra el fet de que el dia 10 de juny de 2011, un dia abans de la presa de possessió de nosaltres com a nou equip de govern, es va presentar als jutjats la sol·licitud de preconcurs. Una decisió molt important que va prendre l'anterior equip de govern sense informar al nou equip de govern. Per això, la participació que el Partit Popular reclamava no la va tindre en compte per a una decisió de tanta transcendència per al futur d'Albaida. En aquest moment, tots feien falta i tot això és afer d'amagat. Teniu en compte que nosaltres apleguem així el dia 11 de juny, que era dissabte, i el proper dilluns ens venim a l'Ajuntament i ens trobem en aquesta sorpresa. Ningú ens havia dit res. El més lamentable de tot és que probablement estem pendents d'entrar molt pront en un concurs de proveïdors i això suposarà que l'Ajuntament d'Albaida, que l'empresa Gestiona, probablement siga la primera empresa al País Valencià, empresa pública, que entra en concurs de proveïdors
i la segona en Espanya, darrere de Marbella. Això és l'herència que ens vam trobar el primer dilluns que vam acudir nosaltres a l'Ajuntament. Ara per ara, Gestiona es troba en una situació on no té capacitat per fer front als pagaments immediats, a més de presentar un deute molt significatiu, el qual pot repercutir en l'Ajuntament, pot no, repercutirà en l'Ajuntament com a soci únic de la societat. L'auditoria posa de manifest una situació financera i patrimonial sensiblement diferent de la que expressen els comptes aprovats pels antics administradors de l'empresa. A hores d'ara, es pot afirmar que la informació ha sigut limitada i també manipulada segons es posa de manifest als seus llibres de comptabilitat. Gestiona ha velat més per alguns interessos privats que per l'interès general dels albaidins i les albaidines, tal com es pot acreditar en diferents convenis, pagaments sobrevalorats i altres documents que el regidor d'Hisenda ja us ha explicat abans. Cal comentar que dels treballadors que tenia Gestiona en nòmina, els que ho estaven amb contracte temporal van passar a ser indefinits un mes abans de les eleccions, donant-se la circumstància que alguns d'ells anaven en la llista electoral del Partit Popular. Tot això demostra que Gestiona funcionava en paral·lel a l'Ajuntament, és a dir, Gestiona era la ferramenta que Benito va utilitzar per eludir el control democràtic de la gestió de l'Ajuntament. Davant dels resultats de l'auditoria i fent un exercici de responsabilitat i transparència, aquest equip de govern som conscients que els primers disposats a fer sacrificis per superar la situació actual hem de ser nosaltres, els polítics. Donat que per a un polític aquesta serà una legislatura que no permetrà cap lluïment i, per tant, això posa a prova la vocació de servei dels representants triats pels ciutadans per a dirigir el govern municipal en circumstàncies ben complicades. La responsabilitat i la transparència són principis irrenunciables en el difícil període que ara s'inicia i precisament per això i perquè no som nosaltres, els polítics que ara ens toca afrontar aquesta situació, però tampoc vosaltres, els ciutadans que sempre heu complit amb les vostres obligacions amb aquest Ajuntament, ja hem enviat als responsables autonòmics, tant de la Generalitat com de la Diputació, i als responsables del govern central del Partit Popular, l'auditoria formalment, per a que siguin partícips de la situació angustiosa que viu l'Ajuntament d'Albaida. Esperant que estiguen a l'alçada de les circumstàncies i de la mateixa manera que han assegurat que sols, sense ajuda del govern central, no podran eixir del pou que ells mateix han cavat, amb major raó, l'equip de govern d'Albaida exigeix als governants autonòmics, provincials i al propi govern central que ajuden Albaida a eixir del pou que el Partit Popular ha acabat amb una política irresponsable. Només cal afegir que la bancarrota municipal està certificada. El d'Albaida és, lamentablement, el millor exemple local de la irresponsabilitat i el despilfarro exercit pel Partit Popular a escala autonòmica. Tots han de donar la cara. El Partit Popular per demanar perdó i assumir responsabilitats que no tenen per què ser únicament polítiques. L'equip de govern foren responsables després de les eleccions i ho som també després de l'auditoria. Som els primers en donar la cara i ser responsables suposa també ser conscients de les forces pròpies per a superar una situació crítica. Per això sabem que ens cal ajuda de les administracions superiors, i és el que hem fet, ja l'hem demanat, però també necessitem guanyar-nos la vostra confiança per encarar el futur i entre totes i tots poder superar aquesta difícil etapa. És per això que ara només ens queda explicar als veïns i veïnes d'Albaida detalladament
els resultats de l'auditoria i encetar un nou procés, el procés de la participació, però no només d'explicar, sinó també per a comptar amb la saviesa i les aportacions dels ciutadans per a poder eixir de la crisi particular que viu el Baix. Ens prenem seriosament la participació perquè el poble és part de la solució. Vosaltres heu de saber de primera mà què està passant en aquest Ajuntament, perquè vosaltres, junt a nosaltres, som els que hem de posar la solució a aquesta situació. Com veig explicat l'auditor, les perspectives que se'ns presenten són molt dures i difícils. Heu vist les 3 conclusions a les que arriba l'auditor i haureu comprovat en les seues paraules que inclús en el pitjor dels casos, és a dir, augmentant la pressió fiscal a límits que no sabem si els ciutadans d'aquest poble serien capaços d'assumir i disminuint la despesa corrent a límits extremats, en aquesta situació, d'ací 2 anys, d'ací que acabarem, d'ací 3 anys, d'ací que acabarem la legislatura, hauríem reduït el deute en 2 milions d'euros. Continuarien tenint un romanent de tresoreria negatiu que superaria els 5 milions d'euros. Per això nosaltres pensem que la solució no passa perquè els ciutadans tinguin que pagar el Partit Popular durant aquests 8 anys ha mal gestionat. No és possible que els ciutadans d'Albaida tinguin que ser els únics que tinguin que pagar amb el seu esforç de sacrifici la desfeta del Partit Popular. Ni els ciutadans ho han de fer sols, i nosaltres els polítics que ens toca ara la responsabilitat de donar solucions a aquesta situació, sabem que anem a ser capaços sols de treure a aquesta població endavant. Sabem que estem parlant de la hipoteca de més de 3 legislatures per a si fem bé les coses i si les fem bé entre tots, tirar endavant aquesta situació. Per això necessitem ajuda. Per això hi ha un recorregut a les administracions superiors i anirem on faci falta i farem el que faci falta perquè ens ajuden a poder solucionar el problema tan dramàtic d'aquest poble. El problema és dramàtic. Per això necessitem a les administracions superiors, però és molt important que vosaltres, els ciutadans d'aquest poble, estigueu disposats a col·laborar, a participar d'una manera activa en donar les solucions als problemes que té aquest Ajuntament. Per això després, ja us he dit que avui s'enceta un camí, un nou camí, i després pujarà el regidor de Participació Ciutadana, que crec que té algunes cosetes a dir. Jo només demane confiança, esperança, el futur és nostre i l'hem de tirar endavant entre tots, paciència, solidaritat i que no us càrrega ningú dubte que nosaltres no tirarem la taula. Farem tot el que estiga en les nostres mans per a donar solució al drama que pateix l'Ajuntament d'Albaida, posant-li un nom i un cognom. Sabem qui són els responsables d'esta desfeta. És la mala gestió exercida durant 8 anys pel Partit Popular. Nosaltres ens comprometem a fer el que estiga a les nostres mans per solucionar aquest problema, però som conscients i ja des del seu dit que nosaltres sols no anem a poder. Us necessitem a vosaltres i també a les administracions superiors. Moltes gràcies. Això ve precisament de tot allò que s'ha anat invertint i que
que no s'ha pagat. Parla mateixa de l'accés a l'àmbit de la Roser de l'any 2006, parlant de fa 6 anys, en cas deuen un import de 1.779 euros, l'adaptació de les oficines de la Casa Vallcaneda, l'antic ajuntament, parla de l'adequació del centre sociocultural polivalent, en aquest cas del condicionament dels jardins del nou accés de l'àmbit de la Roser, camins, hi ha molts camins que s'han fet altres i es deuen, circuit de motocross, una obra en aquest cas d'adequació que es va fer, es deuen 536.000 euros, del condicionament del carrer Lafont i dels accessos de l'avinguda Fora Fora, del condicionament del carrer Sant Josep, Mestre Fornars, Rebot i Verge del Remei, del condicionament dels camins Rafelet al Vall de l'Ontinyent, dels camins rurals de les Fanecaes, el condicionament del conservatori, el condicionament de la font del Gravat de Valljor, evidentment el Mita del Roser, el Catafal de la Mare de Déu, l'escola de Llet Palau, l'expropiació dels terrenys i cara del poliesportiu, es deuen per aquest concepte 180.000 euros, a l'habitació de l'oficina tècnica de la Casa Vallcaneda, el que és la Casa Ecus, es deu en bona part, tant de la compra com l'habilitació que es va fer en el seu moment, també molts jardins, el jardí del Pla del Conde, els jardins de Sant Felip Neri, en el barri, també es deuen 23.000 euros, la millora, en aquest cas de la Vall d'Humida, la zona que es va utilitzar, es deuen més de 30 milions de pessetes, i evidentment inclús es deuen nínxols, sí que és molt llarg, com comprendeu, la llista és molt llarga, però és perquè tingueu exactament i tingueu ben clar que quan parlem de que el deute de l'Ajuntament de la Vall de proveïdors és de més de 20 milions d'euros, precisament per això, perquè els proveïdors, els acreedors, aquelles persones que han prestat els seus serveis, aquelles persones que han fet obres, venen ja de molts anys, parlem del 2006, del 2007, del 2008, del 2009, i aquestes persones, evidentment, tenen dret a cobrar. Clar, tots els dies, per no dir a totes hores, es planten aquí a l'Ajuntament i ens diuen, escolta, jo per què no puc cobrar? Jo per què no puc cobrar? Evidentment, jo tinc dret a cobrar, jo t'ha prestat una feina a tu, t'ha fet una obra, t'ha condicionat el jardí del carrer Sant Felip Neri, t'ha condicionat el jardí del Pla del Conde, i jo no he cobrat. I és que no haig de cobrar jo. Les persones que jo tenia contractades tampoc han cobrat perquè jo no puc pagar-les. I per aquesta causa jo tinc que canviar l'empresa. I aquesta és la realitat. És a dir, quan el govern central ens diu no, és que el pago 5 milions de persones. El Vall, de certa forma, i la gestió que s'ha portat durant aquests anys ha fomentat que hi hagi aquesta desocupació, perquè hi ha molts empresaris i molts autònoms que han vingut a l'Ajuntament de la Vall i ens han dit ben clar i a la cara que han tingut que tancar la seva empresa perquè l'Ajuntament de la Vall no els ha pagat, perquè s'ha deixat completament a la banca. I és la trista realitat, però perquè sapigueu realment que, en aquest cas, l'equip del govern, estem aguantant tots els dies i a totes hores a aquesta gent i evidentment estan en el seu dret de reclamar i per això el nostre esforç anirà dedicat per a aquestes persones cobren el que realment es pertoca. Perquè al cap i a la fi ells han prestat uns serveis, han fet una feina i tenen tot el dret del món. Molt bé, una vegada vistos els números, volem exposar-los tant les mesures que hem pres com les que volem prendre per a solucionar aquesta situació. La primera decisió que va prendre el nou equip de govern va ser la reducció del sou de l'alcalde d'un 25%, que es va aprovar el mes de juliol de l'any passat. Jo vaig ser conscient que tocava, en aquest cas, l'equip de govern també va ser conscient que el primer que hi havia que fer era un sacrifici, en aquest cas per part nostra, i es va reduir el sou de l'alcalde en un 25%. En aquests moments, i com bé diu l'auditoria, estem realitzant els estudis de costos de tots els serveis que presta l'Ajuntament de l'Albaida. Estem revisant tots els serveis, parlem de tots els serveis, és a dir, des del servei que es presta al poliesportiu, el conservatori, l'escola de música, tots els serveis. Quan parlem de tots és absolutament tots. Revisant totes les concessions que s'han fet i també els contractes administratius amb els proveïdors per ajustar al màxim el preu del cost dels serveis. Precisament l'auditoria el que incidís és això, és a dir, l'estalvi
L'ahorro que puguem tindre vindrà de revisar i ajustar al màxim aquests preus per a que a partir d'ahir puguem anar detraient i obtinguent un millor benefici per a poder anar afrontant el que és la despesa. També és veritat que estem negociant instruments amb els representants dels treballadors de l'Ajuntament per a reduir els salaris dels treballadors. Com bé heu vist, la partida de personal és una partida molt important. Actualment està situada en un 52% de despesa i aquest equip de govern el que tenim molt clar és que si bé hi ha que fer sacrificis, jo crec que els treballadors de l'Ajuntament també en aquest cas han de demostrar aquesta voluntat de realitzar sacrificis i per tant estem negociant amb ells per a que reduïsquen els seus sous i d'aquesta forma també contribuïsquen al que és la despesa que es pugui generar. Per tant, durant tot aquest temps hem anat aplicant mesures d'estalvi i també, igual que parlem de la reducció del sou, parlem també de l'acomiadament dels empleats de l'Ajuntament de gestió. Ja està bé el fet de reduir el salari d'aquestes persones, però també es plantegem, i com bé ens ha dit tant Joan com l'auditor, que hi ha que reduir la despesa de personal i lamentablement en aquesta situació també s'ha plantejat i s'ha produït el que és l'acomiadament i el despido de tant les persones, algunes persones de l'Ajuntament com també de gestionar, que evidentment gestionen estan completament justificades perquè és una empresa que va a un concurs de creditors. Insistint en aquest tema, nosaltres també hem eliminat, hem pres la decisió d'eliminar els complements de productivitat que percebien alguns treballadors. S'han eliminat també les ajudes socials que donava l'Ajuntament als seus empleats. Eliminarem fins a on calga les hores extraordinàries que han de realitzar els treballadors municipals. Per tant, els empleats de l'Ajuntament són conscients que hauran de realitzar molts sacrificis econòmics per ajudar a resoldre aquesta situació econòmica. Per una part, tenim ben clar que aquesta despesa de personal s'ha de reduir, però per això aquesta situació on ens ha portat l'anterior equip de govern de l'Ajuntament ens aboca a fer molts ajustos econòmics per a poder començar a resoldre-la. Són temps difícils, molt difícils per a tots. És veritat que la crisi afecta a totes les administracions públiques. Tots fem falta. No podem oblidar-nos dels veïns i veïnes que estan patint més amb aquesta crisi. Som conscients que aquestes famílies no estan per a molts esforços, però tenim molt clar, des de l'equip de govern, que ara més que mai hem d'estar units tots, totes i tots els veïns d'Albaida per a tirar endavant. Sabem que ens esperen moments molt durs de sacrifici. Entre totes i tots ho hem de fer tot. Aquest és un govern municipal de tots i per a tots. Junts podem, perquè Albaida té futur, clar que sí. Endavant. Vicent. Bona nit a tots i a totes. Soc Vicent Ruiz, suposo que molta gent em coneix, regidor de Participació Ciutadana. Hem dut a terme aquesta regidoria que anem a emprendre de nou. I res, jo haver preferit avui estar així amb els meus companys del grup de teatre fent un sainet, però les circumstàncies m'han portat a presentar el drama així, que em penso que és un drama que s'havia de representar i que tot el poble d'Albaida fora conscient de la situació real en la que estem concret. Ens vam encontrar el dia 11 de juny, havia dit l'alcalde, i és el que hi ha. Entonces han de lluitar amb això. Només dir-vos que avui volem encetar un nou projecte de participació ciutadana. Com heu sentit els meus companys, la situació del nostre ajuntament és molt crítica. I com a equip de govern no anem a llevar i deixar al costat la nostra responsabilitat de reconduir aquesta situació conforme siga. I per això portem els nostres programes electorals, per això la gent ens va donar la confiança i per això
estem així, donant la cara. La participació ciutadana des de l'equip de govern l'entenem com una eina precisa i necessària i imprescindible per tal de reconduir aquesta situació. Ho heu sentit a tots els que han intervingut. Nosaltres, com a equip de govern, a soles no ho podem. Té que ser tot el poble, tenim que ser tots, té que ser tota la ciutadania. Estem segurs que ho aconseguirem, però amb la implicació de la majoria de ciutadans i ciutadanes, amb la seva participació, donant la seva opinió, aportant idees, treballant, portant suggeriments. En aquesta línia hem encetat des d'ella, com haureu vist, un recull de propostes que us hem fet arribar dins del BIMA que hem repartit per totes les cases. És a dir, que ja comencem a plantejar-vos la possibilitat de que vosaltres ens feu arribar totes aquelles propostes que per vosaltres ens facin ser apassionants i que ens facin per treballar encara més sentint l'haver de tota la ciutadania al costat nostre. En aquest apassionant repte que es dona l'aplicació de la democràcia participativa al nostre poble dins de l'agenda local 21 que anem a instaurar el més aviat possible, on els ciutadans i ciutadanes d'Albaida podran proposar les seues temàtiques que li preocupen com a veïns i veïns del seu poble i les solucions a tots els problemes que avui hem exposat així. Per això us agraïm des de ja la vostra participació en l'enquesta que hem preparat a l'efecte i que hem repartit en el BIMA, que és aquí un apartat on podeu reomplir una sèrie de propostes. A la porta de l'entrada del cine heu vist que n'hi ha instal·lada una urna, que molts han passat de llarg i no l'han vista, però sí que us conviden a que feu un esforç de participació i reompliu almenys les dades que vulgui participar activament en els foros que anem a dur endavant per tal de resoldre tots aquests problemes. Hi ha un apartat on estan a reomplir les dades de les persones que vulguin participar en aquest foro i un altre teniu una breu enquesta sobre unes qüestions que nosaltres creiem que són importants per tal de treure unes baremacions i treure unes conclusions de veure què és el que puguem encetar. Aquesta mateixa urna, que avui la teniu així en l'Odeon per tal de dipositar el que crea convenient i que estigui interessat en aquesta opció que estem plantejant, estarà durant un període d'un mes. També, el que avui, després d'escoltar el que han dit així i vulgui adherir-se a aquest foro de participació, estarà també la mateixa urna durant un període d'un mes en les portes de l'Ajuntament per a que vagin a dipositar les seues dades o bé contactarem en totes les associacions i les persones que vulguin estar implicades per tal de convocar el foro. A més, comunicar-vos que en l'últim ple que van celebrar a l'Ajuntament el passat 26 de gener ja van comunicar a la gent que va assistir en aquell moment al ple la possibilitat de que tot aquell ciutadà que estiguera interessat en plantejar alguna qüestió a l'equip de govern que poguera fer d'aquest dret dins de les convocatòries de plenaris que es fan quan són ordinàries. Els plenaris ordinaris al final tenen un apartat que és el de pregs i preguntes. L'equip de govern va creure convenient que tota aquella persona que vulgui plantejar alguna qüestió a l'equip de govern ens passa a arribar com a mínim 4 o 5 dies abans del plenari les seues qüestions per a que durant aquest temps, des que recibim la comunicació de la persona interessada i que es faci el plenari, es puguen estudiar les propostes que facin perquè en el plenari ordinari es puguen contestar. Això sí, s'haurà de seguir un model que serà el reomplir un document que hi haurà a l'efecte, simplement és un registre d'entrar on deurà aparèixer el nom de la persona en qüestió que vol fer la pregunta a l'equip de govern, la pregunta en si, que és el que vol que l'equip de govern li conteste, i a quin regidor o a quina regidoria
va dirigida a la proposta per a que durant el temps entre que faci la pregunta i el pròxim ple ordinari es puguen estudiar i en el ple ordinari es puguen respondre totes aquelles qüestions que facin arribar els ciutadans. Els plenaris ordinaris tenen una periodicitat des de l'últim dijous de cada 2 mesos, o sigui que si el van fer el dia 26 de gener, en aquest cas ens tocaria fer l'últim dijous del mes de març-abril, seria l'últim dijous del mes d'abril, de març, es farà un ple ordinari. Entonces, fins al divendres antes del ple es podran aportar a l'Ajuntament, es podrà fer el registre d'entrada, quina pregunta vol fer-li una persona, qualsevol ciutadà, quina persona a quin regidor la vol fer, i en el ple del proper dijous se contestaria a aquesta persona. Si no estaria present en el ple, doncs ja ho tindríem en compte que se contestaria per escrit o se comunicaria telefònicament, però la nostra voluntat és que tota aquesta és una qüestió que vinga al dia del ple i el personal se contestarà. Després d'aquestes consideracions, l'únic que ens queda, ja heu sentit tot el tema de diners, de com està la situació, i l'únic que hauríem de dir que després de totes aquestes consideracions, l'únic que hauríem és fer un torn de pregs i preguntes de tots els assistents via Cialable per tal d'intentar aclarir el que farem serà, si creieu convenient o si hi ha alguna persona del públic que vulgui fer una pregunta concreta sobre tot el tema del que hem parlat, de l'auditoria, de diners, de pressupostos, de les inversions, que es gasten els diners, de les despeses. Si hi ha algú que vulgui fer alguna pregunta, em pensa que tenim un micro per ahí inalàmbric. No tenim el micro inalàmbric? Simplement intentem alçar la mà, farem un ordre de pregs i preguntes i si podem, o bé nosaltres com a equip de govern, o bé l'auditor, que hem aprofitat perquè està així, Pere Ruiz, que està així acompanyant nosaltres, si som capaços de respondre, suposo que ell serà capaç de fer. Si algú de vostès té alguna pregunta, podem utilitzar aquest mateix micròfon. Si algú n'hi ha que vulgui fer alguna pregunta sobre el tema de l'auditoria, sobre el tema dels pressupostos, si n'hi ha algú que vulgui fer alguna qüestió, ho havia de trobar. No, o sea, és que per no entrar en una pregunta i resposta, sí que agrairia que alçareu el braç i que diguereu el nom i després